Font del Ferro és una empresa municipal constituïda el 1994. Com a centre especial de treball, ofereix una alternativa formatiu-laboral per a les persones adultes amb discapacitat psíquica del municipi de Rubí. El Centre Agrari Font del Ferro es va constituir l'any 1986, impulsat per l'Ajuntament i l'Associació Prominusvàlids Psíquics de Rubí. En els seus inicis, la seva activitat era l'horticultura. Des de 1989 canvia la seva orientació productiva i ara és un viver i un centre de jardineria. A partir de l'any 94 esdevé un centre especial de treball amb els primers contractes laborals. La finca Font del Ferro ofereix dos serveis, l'assistencial i el productiu. En la vessant productiva, els seus treballadors es dediquen al cultiu de planta ornamental. En el servei productiu, Centre Especial de Treball, hi ha espais formatius per treballar habilitats personals i socials i es dona suport a les possibilitats individuals en el procés d'integració social i laboral. L'experiència i l'aprenentatge adquirits durant aquests anys han permès al centre constituir-se en un servei de qualitat que li permet cercar noves vies d'expansió comercial, tant a nivell de venda al major com al detall. Pel que fa al servei assistencial, Font del Ferro compta amb servei de teràpia ocupacional, un servei ocupacional d'inserció que afavoreix l'adquisició d'hàbits laborals i coneixements que facilitin la integració al mercat laboral. La finca es troba ubicada al carrer Mallorca de Rubí, al barri de Can Oriol. Compta amb prop de 6.000 metres quadrats dedicats al cultiu de planta ornamental. Les instal·lacions productives del viver es reparteixen en 3 sectors, amb hivernacles i un túnel per la producció i arrelament d'esqueixos. Totes les zones disposen de reg automàtic que els propis treballadors del Centre Especial de Treball mantenen. A banda de la zona de viver, Font del Ferro compta amb una sala de formació, una polivalent i una sala de reunions pels treballadors. Hi ha una zona de tallers on els treballadors aprenen marqueteria o informàtica, reforçant les capacitats cognitives, instrumentals i ampliant els seus coneixements de cultura general. Els treballadors del Centre Especial de Treball s'encarreguen també de les funcions d'empresa, com control d'estocs i mercaderia, proveïdors, comandes i entrega del producte. Font del Ferro ofereix 6 tipus de plantes: aromàtiques, com el romaní, la menta o l'alfàbrega, de temporada, com la petúnia, el pensament o el gerani, planta vivaç, com el mesem o la gasània, arbustiva i adequada per la xerojardineria. Una de les darreres novetats introduïdes a la producció del viver és el sac Babilònia, una forma de presentació en alçada que permet posar-hi planta de temporada i vivaç. Actualment, el 50% de la plantilla del Centre Especial de Treball està en possessió del carnet de manipuladors de productes fitosanitaris. El viver Font del Ferro és una bona opció per particulars, empreses i institucions. Ofereix un producte de qualitat, adequat a les necessitats de cada client i amb el valor afegit de complir amb una funció social integradora.